En cuanto a l'oratge, avui ha sigut un dia que s'ha caracteritzat per les pluges. Després d'un mes d'octubre càlid i amb un temps més propi de l'estiu, la tardor sembla que està arribant a la província. Les temperatures màximes són de 20 graus i les mínimes de 15. Per a demà, pujaran un parell de graus les temperatures màximes fins a aconseguir els 22 graus i desapareixeran les pluges, però no els núvols, ja que els cels estaran ennuvolats durant tot el dia. Cels coberts en tot el territori, temperatures que tant en el litoral com a l'interior rondaran els 20 graus. Les mínimes més baixes es registraran a Ademús amb 9 graus. Per a la resta de la setmana, temperatures que estaran entre els 22 i els 23 graus de màxima i els 13 de mínima exacte el dilluns que ve, que el mercuri baixarà fins als 9 graus. Cels coberts. En quant als riscs d'incendis, el nivell de la província de València és baix, així i tot, cal extremar les precaucions i davant qualsevol albirament cridarà el 112, que és el número del Centre d'Emergències de la Generalitat.